Maria i tinc 9 anys i us explicaré com es fa un pastís. Primer de tot hem d'agafar 3 ous, trencar-los i posar-los. Amb cuidado de que no caiguin càscares. A continuació posem un iogurt natural. I es comença a barrejar. Però abans de barrejar es posa sucre del mateix pot de iogurt. Es posa 1 i mig. I es posa un sobre de llevadura en pols. Joder. Antes ha sido más fácil. I es posa. I ara sí que es comença... posem oli. I ara sí que es comença a barrejar. Com veureu, es quedarà molt color de massa. S'ha de barrejar molt perquè si no hi ha trossets de iogurt que es queden durs i no funcionarà bé. I de mentre es posa farina. I es segueix barrejant. Amb cuidado que si no cau. I hem d'anar fent així perquè si no la farina s'enganxa. Per posar els ingredients hem d'encendre-lo al forn. L'hem de posar només avall i a 200. I barrejar. I seguir barrejant fins que ja no veiem més, fins que ja no s'enganxi tant la massa aquí, ¿vale? I això és tot. Fins ara que posarem mantega al motlle. Llavors, aquí, agafem això per no cremar-nos, tirem cap a dins i tanquem el forn i ho deixem durant uns 45 minuts